presentem un punt per urgència, que haurem de justificar l'urgència, votar i després passar al fons de la qüestió. I com és un tema que té a veure, en educació, jo li cedeixo la paraula a Maria Teresa perquè ens expliqui primer, que motivi primer l'urgència. A veure, el punt que portem avui al plenari de manera urgent és l'adhesió al pla edificant. I bueno, el motiu de l'urgència és perquè nosaltres tenim que fer les memòries fetes abans de que es convocarà la comissió. Això no va ser possible, però tampoc volem, creiem que sigui oportú esperar al pròxim plenari, perquè quan abans ho enviem a València, doncs abans podrem entrar en la següent fase. Entonces, pues, sent que n'hi havia un plenari i ja tenim així les memòries, hem cregut convenient portar-lo així si, bueno, si la corporació així ho estima i s'aprovava l'urgència. Però en este tema en concret, el temps que corre, pues, és necessari que quan més curt siga, millor. Si algú vol intervenir respecte a la motivació de l'urgència. Sí? Mario? Sí, jo vull preguntar. Exactament quan van entrar les memòries i quan s'havien votat les memòries? Quan ha entrat, ahir era dimecres, que vos vaig enviar jo, el dimarts per la vesprada. Van entrar així en l'Ajuntament. I quan es van votar? Doncs pues ara mateix no tinc jo el... No sé, no sé, però farà... Sí, 11 d'abril. Voleu venir d'aquesta forma de visió? I voleu la resposta de... Vale. Si no hi ha més preguntes, passem a votació de l'urgència. Vots a favor? Doncs queda aprovada l'urgència per unanimitat i agraïm el recolzament per a poder debatre aquest punt. I ja passem al fons de la qüestió. Soles Maria Teresa. A veure, este tema és un tema que l'hem comentat així ja en diversos plenos, no perquè estiguera dins de l'ordre del dia, sinó perquè en informació jo anava donant-vos tota la informació d'aquest pla que ha fet la Generalitat i que era per a la rehabilitació i construcció de nous centres educatius en algun cas, i en altres pues, era l'arreglo i rehabilitació de les que ja n'hi ha existents. Sabeu que n'hi havia una sèrie de fases en les quals nosaltres la primera era posar-se en contacte amb els centres escolars d'aquest municipi per veure quines eren les necessitats que tenien cada un de les centres. I les necessitats es van aprovar per consells escolars de centre, cada un, i després es va fer una preadhesió telemàtica que, en totes les necessitats que ens havien passat a nosaltres els centres, i que vam estar a l'espera de que ens contestara Conselleria. Conselleria va contestar a finals de març, diem-nos quines eren les actuacions que anava a fer en cada un de les centres d'educació pública de Xixona. Una volta que van tenir i s'aprovació, nosaltres teníem que fer les memòries per veure de quin muntant, de quants diners estàvem parlant per a poder fer este plenari i portar el punt avui al plenari d'avui. Puc dir-vos que són diferents actuacions, cada un dels col·legis té unes actuacions, les que han considerat, el Sada Família pues, té l'actuació de la construcció del gimnàs menjador, que és un tema que ha vingut moltes voltes a passar per ací, per aquest plenari, i també demanaven un magasem. Bueno, pues la memòria, ací està la memòria d'aquestes actuacions que ve a representar un total de 1.117.555 euros en 48. Després estaria les distintes actuacions que van a fer-se en el Col·legi Cristòfor Colom, en els quals pues, estan totes les que ells es demanen, les que sol·liciten, des del gimnàs, equipament deportiu, equipament de columpios, façanes,
en fi, totes les coses que ells es van passar, i puja un total de 1.399.329 en 31. I després estaria també l'Eloi Coloma, que és l'altre col·legi el qual es van passar totes les necessitats que tenien, que van ser aprovades per el Consell Escolar del seu centre, i que venen a representar un total de 829.168,37 €. Això ve a representar doncs, quasi 3 bilions d'euros, el total de les actuacions que necessiten els col·legis de Xixona. I que nosaltres ara, en el punt que portem ací, el que aprovem és el pla adherir-nos a aquest pla i demanar-les les competències a la conselleria, perquè nosaltres no som competents en aquesta matèria, és competent la conselleria d'educació. Entonces, aleshores, si això és aprovat, pues, després hi haurà un següent pas, que serà, una volta que ells es diguen que sí que ens donen les competències, tindrem que fer un altre plenari per acceptar-les, i després ja serà el conseller el que tinga que firmar una espècie de document en companyia de l'alcaldessa de Xixona, no? I es generarà un crèdit, perquè a partir d'ahir serà l'Ajuntament el que contratarà les obres. I bueno, pues són obres que són de molta envergadura, i que pues, tindrem que planificar i mirar a veure quan s'han de fer. Els col·legis estan molt contents en les actuacions que s'han aprovat, perquè realment han sigut aprovades quasi totes les que s'han demanat. I bueno, pues, a nosaltres es queda el donar-nos pressa a l'hora de provar-los per a que no es quedi així parat, sinó que la conselleria pugui continuar en el tràmit i en el procediment. I podem fer pues, com estan fent ja en alguns municipis que ja estan començant a construir i a fer aquestes obres. Bé, gràcies, Tere. Comencem el torn de paraula, si voleu intervenir. Joan? Sí, jo tenia uns dubtes. El primer dubte és els diners on us posa íntegros conselleria, entenc. Després volia saber de quan són coneixedors d'aquestes peticions de les escoles, de quan són coneixedors? Pues este procediment es van moure abans de que s'acabara l'any. En novembre o així ja teníem així les peticions. D'aquestes escoles? Sí. Vale. Només criticar, que clar, en menys d'un dia revisar-me les memòries, doncs, en fi. A veure, nosaltres les actuacions que volien els col·legis les sabem en novembre. Les memòries no les podien demanar fins a que conselleria no es diguera que anava, que ens havien aprovat i les actuacions. No, és que tu estàs preguntant una cosa i jo estic parlant d'una altra, Tu estàs preguntant-me des de quan sabem nosaltres les actuacions que volen els col·legis. Val? Però és que quan nosaltres sabem aquestes actuacions, que són consells escolars que van fer cada un dels centres, després nosaltres vam tindre que fer un primer pas, que era la preadhesió telemàtica per ordenador a la conselleria directament des d'ací. I nosaltres no hem pogut fer res més fins que no ens han contestat a aquesta preadhesió telemàtica. Però tu mateix has dit que en altres poblacions ja estan actuant-se. No, jo el que estic dient és que en alguna, ja a lo millor n'hi ha alguna construcció que està començant. No estic dient que totes estiguen fet por. Nosaltres tindrem que donar-nos pressa en fer aquestes coses perquè no quedar-nos els últims. Les reivindicacions d'escoles que es coneixem no són noves. Fa anys que estem reivindicant que es construïsca el pavelló en Sagrada Família des de que el van tombar per problemes estructurals. Val? O sigui, no estem parlant de res nou que ens hem enterat ni en novembre i tal. Fa molt de temps que estem reivindicant millores en els col·legis. I per fi s'habilita un pla com és aquest, el pla edificant. Val? En novembre es poden fer els consells escolars, val? Però fins que no s'habilita la plataforma per part de conselleria, i això passa entrat gener, no podem donar més passos. És a dir, que hem seguit tot el calendari marcat des de conselleria. Últims dubtes. Per part de Ciudadanos? Sí.
Bueno, de hecho, vamos, la votación de la urgencia, claro que es urgente. O sea, de hecho, desde el Grupo Municipal Ciudadanos, creo que hemos presentado dos sendas mociones al respecto, no solo del Sagrada Familia, sino del resto de los colegios, y hablando de las necesidades para que, de alguna manera, se actuara sobre ellos por una deficiencia que nosotros entendíamos que existía en nuestros centros. Yo sí que, de alguna manera, recojo lo que estaba comentando Joan. Sí que he notado algo de lentitud en el proceso. Otros ayuntamientos nos han adelantado en ese sentido. Al fin y al cabo, yo creo que, por lo menos desde nuestro grupo municipal, lo máximo que podemos hacer es lo mismo que hicimos en noviembre, dar nuestro apoyo a este plan, que salga adelante, que efectivamente nos lleguen los fondos, no quedarnos en el vagón de cola. Eso es lo que nosotros pretendíamos y esperemos que sea efectivamente así y que, de alguna manera, esta pequeña lentitud en el proceso no nos deje detrás. Luego sí que es cierto que a nivel documental hemos recibido la documentación pues de una manera muy rápida, por decirlo de alguna forma. En un día efectivamente hemos tenido que ver la documentación. Y sí que hemos denotado una serie de circunstancias en este escaso tiempo que hemos tenido para analizarlas, que es al respecto de alguna de las actuaciones, que yo entiendo que dijéramos que los consejos escolares son los que tienen y saben, como no, las necesidades de sus centros, pero luego sí que hay una administración pública, que somos nosotros, que es el ayuntamiento, y que en este caso, pues qué menos que exigir el cumplimiento de la ley. Entonces, creo que es una pérdida de oportunidad el que en uno de nuestros colegios, porque sí que es cierto que en el Cristóbal Colón no solo se hacen actuaciones de cubiertas, de renovación de pavimentos, de accesibilidad, ascensores, eso sí que se hace en el Cristóbal Colón, pero bien y en el Sagrada Familia se hace efectivamente, se plantea el gimnasio comedor, pequeño paréntesis, pequeño gimnasio, abro paréntesis y sigo, muy pequeño desde mi gusto, pero en fin, es lo que se ha establecido desde estas memorias, son lo que hemos llegado hace un día. Pero bien es cierto, y vuelvo a decir, que creo que perdemos la oportunidad de que en el Eloy Coloma, por ejemplo, no se solicite la accesibilidad del centro. Pero, y no lo digo como que perdemos la oportunidad como, bueno, podríamos haber aprovechado, no, lo digo porque hay un cumplimiento de una ley estatal, que es que el 4 de diciembre del año 2017 los edificios públicos, en la medida de lo posible, deberían de estar accesibles, deberían ser accesibles. Y es las administraciones públicas competentes, en este caso el Ayuntamiento de Gijona, el que debería exigir que eso fuera así. Y hemos sido los primeros en saltarnos ese paso. Creo que nosotros, como ayuntamiento, deberíamos de haber exigido, haber recogido las condiciones que nos ha puesto el Eloy Coloma, que son los que saben realmente las necesidades, pero deberíamos de haber exigido tal circunstancia, que es que el Eloy Coloma sea también accesible. No hay ninguna actuación de accesibilidad al respecto. Por lo tanto, nosotros, lógicamente, no podemos hacer otra cosa que apoyarlo, esperar que los fondos se reciban, que no tengamos errores documentales debido a la premura, y vuelvo a decir y a incidir que creo que es una pérdida de oportunidad el no haber solicitado la accesibilidad para el Eloy Coloma también. Seguim en el torn de paraula. Fuensanta, vols intervenir? Sí, jo volia preguntar-li a Tere una cosa en la que em perc. A partir de quin moment considerem nosaltres que està això aprovat? Aquestes intervencions. Ja quan, en la preadhesió? No. En la preadhesió, nosaltres, que a més ho posa la proposta, perquè Joan preguntava i en la proposta posa quan han fet cada un dels centres del Consell Escolar aprovant aquestes actuacions. Està en la mateixa proposta assenyalat. Quan nosaltres tenim aquestes actuacions i s'obri, com ha dit l'alcaldessa, la possibilitat d'entrar telemàticament a fer aquestes peticions, és, i després nosaltres hem d'esperar-nos un temps, llavors per correu electrònic, al mateix correu que vam fer per telemàtic, és quan ens contesten dient quines són les actuacions que ens aproven, perquè n'hi ha algunes que es queden fora, vull dir, no ens han aprovat totes les que van demanar, han sigut mínimes les que s'han quedat fora, però així ha sigut. Llavors, a partir d'aquest moment que nosaltres rebem el correu, és quan nosaltres demanem les memòries, perquè no podem fer un pleno sense que estiguin les memòries contemplades. Llavors, a partir d'aquest moment és quan nosaltres podem considerar que a nosaltres es han aprovat la possibilitat de fer aquestes obres. Ja, és que
entre tant pas... Sí, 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 no? Si és que és... M'ha perdut i sí, no sabia exactament a partir de quan considerem que ho tenim aprovat o si teníem que esperar encara a este plan d'adhesió. Entonces considerem que el que ells ens han dit ja és fetent. Bueno, nosaltres no tenim res que alegar, o sea, si això està supervisat per els consells escolars, qui millor que ells per saber les necessitats que tenen. Nosaltres haguerem fet alguna xiqueteta modificació, haguerem afegit alguna cosa, però bueno, com ha comentat Javier fa un rato, no ens haguerem conformat en un pavelló gimnàsio de 13x6, un pavelló comedor de 13x6, que és pues, el saló d'una casa, és xiquetet, però bueno, si ells consideren que... A veure, jo... Que, bueno, jo m'esperaré després, sí, no, perquè no, sí, no, per no trencar el turno de paraula. No, simplement això, que si ells estan conformes, nosaltres també, i el que interessa és que arriben els diners i que es facin les actuacions, no n'hi ha, si no n'hi ha res que discutir. I per part de Messi Sona, vols intervenir, Mario? Jo? Un dubte que, bueno, que al final... El que penses que al final, bueno, si ho ha demanat els consells escolars, doncs, bueno, està clar que respaldar-los i tal, però bueno, alguna cosa igual sí que... A mi ja em sona un poc com el pavelló, a veure, demanen de tot i després, però no, acceptem el que demanen, no, també hem d'acceptar i inclús hem d'afegir coses, per exemple, com el tema de l'accessibilitat, que us comentava abans. Jo, simplement, però em pareix bé, que és el que s'ha fet, simplement un dubte, el parquet del gimnàs del Cristòfol Colom no es va canviar, no fa massa? No, es va fer el sostre. El sostre era. Va fer algun arreglo. Es va embarnissar. A mi em sonava que un dels motius des que havia estat buit el gimnàs era... Era el sostre, es va embarnissar però està safona. Quan l'he vist, ara ja el dic, en el temps que han tingut per veure això, però quan l'he vist m'ha sorprès i pensava que s'havia fet, no fa massa. Ara el sostre. I res, la resta d'actuacions, doncs bueno, ara mateix tinc just davant el tema del gimnàs, parla de 160 metres, de 180 metres de gimnàs, doncs bueno, justet, però bueno, que està bé, perquè l'important és que es faci i que almenys tinguem alguna cosa. A veure, jo sol aclarir-li a Fuensanta que vull dir que el gimnàs menjador no són nosaltres els que posem els metres, sinó que és la pròpia conselleria la que té els estàndards ja posats. Són ells els que posen una unitat el que té que medir, un gimnàs el que té que medir, un menjador el que té que medir, depenent dels alumnes que n'hi ha. En fi, que, vull dir que no és que nosaltres ahir no hem donat ninguna directriz, sinó que són ells els que les posen. Val? I bueno, pues jo sol és comentar que el plan este dura hasta el 2023. Vull dir-te que jo crec que inclús els consells escolars de centres van ser conscients de que n'hi havia coses que van posar moltes coses, però també eren conscients de que a lo millor en una primera fase no es podria fer i que en una segona sí. Vull dir que nosaltres no dudem en continuar reivindicant les necessitats dels nostres col·legis, perquè igual avui, a lo millor, algo pensem que no és una necessitat i resulta que demà en secundària, que és el, diguem, el centre més nou, pues la tenim i nosaltres pues, tornaríem a demanar, com hem fet fins ara. Però bueno, que és un plan envejós i la veritat és que estem contents i podem portar-lo avant. Molt bé, si voleu fer ús de nou de la paraula, iniciem un segon torn. Sí, Mario. Sí, ja el dic, a veure. Val, res. Res. És que, clar, estem llegint, però clar, anem descobrint datos conforme passen fulles. No sabeu que si teniu algun dubte més o voleu alguna aclaració, de segur que qualsevol dia podeu arrimar-vos al despatx de Ter i parlar en ella i aclarir qualsevol altra cosa. No? El meu dubte era sobretot pel tema dels tres plaços d'execució. Perquè al final he vist que dels tres centres sols n'hi ha un que aplegaria 2020, dels altres dos segons memòries farien en 2019, això ho tenim clar. A veure, sabeu que el tema de les obres en els col·legis és molt difícil de portar a terme, perquè sols n'hi ha 3 mesos, no arriba a 3 mesos de vacances. N'hi ha obres que es poden fer quan estan estudiant, però la majoria no es poden fer. Llevant el cas del Sagrada Família, que seria l'únic cas
que es podria cometre les obres en el moment en què s'adjudiquen ja podrien fer-se, perquè estan aislats i es podria fer durant l'època lectiva. Les altres no, les altres tenen que programar-les. Entonces, si programar-les en 2018 difícilment podran haver alguna obra. Sí que hem pensat que n'hi ha un parell que sí que es podrien portar a terme en un dels col·legis, però l'altra, la gran majoria, seria en l'estiu del 2019. Si no hi ha més intervencions, passem a votació. Vots a favor de l'edificant? Es queda aprovat per unanimitat i de nou doncs, donar les gràcies a tots per aquest recolzament.